Una setmana més, benvinguts i benvingudes a la Veu TV, la veu que et veu. Parlar de turisme és parlar del motor de l'economia, més en tant que és, de moment, l'únic sector que ha aguantat, eh, i a més amb força empenta, la famosa crisi que a altres sectors els ha enfonsat completament. Si parlem de turisme i ja ens centrem a la ciutat de Tarragona, el turisme que arriba a la ciutat de Tarragona és un turisme eh, bàsicament, diuen, eh, familiar i d'àmbit cultural. Tenim sol, tenim platja, molt bona gastronomia i un llegat romà que ens permet oferir doncs, encara molts més eh, atractius. I per parlar del sector del turisme i d'un dels elements importants, claus, si es parla d'allotjament, com són els hotels, ens acompanya en Carles Sagarra, que és director d'un dels principals hotels de la ciutat, de l'hotel Urbis, al carrer Enredinc, a la plaça Corsini, i és l'expresident de l'Associació d'Hotelers de la ciutat de Tarragona. Carles, benvingut. Moltes gràcies. Turisme, ho ja, això de clar, és, un, és l'únic sector que de moment està aguantant, està aguantant la crisi, o l'aguanta la, en condicions, eh, i ja és molt. Bé, bé la, la, crisi afecta tothom, no? Eh. Fins i tot el sector de l'hostaleria també ens afecta. Els hotels, el turisme és un element molt important de l'hostaleria a Tarragona, dels hotels de Tarragona, però clar, el que és juny, juliol, agost i setembre, que tenim forces turistes, són quatre mesos davant dels 12 mesos que té l'any, amb el qual els 12 mesos sí que diguéssim que patim una miqueta la, la crisi que tenen les empreses, els agents comercials, tot el moviment econòmic que genera la ciutat com a ciutat, no com a turista turística. No? És estrany no? que tenim com tenim tants atractius de la ciutat de Tarragona, només puguem viure, entre cometes, bé o eh, sobreviure no? del, del turisme, quatre mesos? Sí, sí, evidentment, això és un discurs que, com podien dir, fa pudor, no? <laughs> és el Tarragona la ciutat de l'etern potencial. Tenim un potencial increïble, tenim clima, tenim instal·lacions, tenim una ciutat molt maca, tenim gastronomia, cultura, patrimoni, les platges envejables, tenim de tot. Què fa que tot això sigui encara un potencial? Bé, no? és que, que creiem anar a nivell municipal no hi ha una clara aposta pel turisme. Jo estic d'acord que en un ajuntament hi ha moltes tegles a tocar, però l'aposta decidida pel turisme veiem que no, no està arribant. Falta encara pues, una major empenta. Eh, jo recordo que l'actual alcalde i l'anterior i tots els he dit que el turisme és una cosa l'alcalde. i és l'alcalde que té que portar la bandera de la ciutat per promocionar-la i fer que preocupar-se perquè sigui realment una destinació turística de primera ordre com podia ser Tarragona. No? Però què falla realment? És a dir, si tenim els elements i no els aprofitem, eh, vol dir que hi ha males polítiques eh, municipals. El problema que portem bàsicament a Tarragona és el gran retard que portem en fer una promoció ben endreçada. Fins fa vora quatre anys no vam tenir un canvi significatiu en la regressió de la promoció turística a Tarragona i aquests quatre anys ens hem vist limitats per temes pressupostaris. Um, el regidor de turisme hauria de ser la mà dreta de l'alcalde i l'alcalde li hauria de prendre atribucions al regidor de turisme, perquè turisme és tot. Què no és turisme a Tarragona? Quines altres possibilitats té Tarragona de créixer si no és a nivell turístic? Jo defenso una figura d'un regidor de turisme que sigui plenipotenciari a Tarragona un regidor de turisme hauria de poder manar a la Guàrdia Urbana eh, perquè en segons quines dates la Guàrdia Urbana actués d'acord amb el que un turista es podia trobar a Tarragona. Jo diria que el regidor de turisme hauria de manar sobre la neteja pública i vigilar que segons quins carrers estiguin sempre a, a punt de revista. En general tots, però que tinguessin molta cura de, cert, de, de certs aspectes de neteja a la nostra ciutat el regidor de turisme hauria de demanar sobre patrimoni. Perquè els monuments tanquen els dilluns de tot, tots els ponts, tanquen els dilluns de l'estiu i, fan i tanquen els dilluns en general? Per què, no poden tenir obertes dilluns si, si som una ciutat turística? Perquè turisme no va sobre patrimoni i patrimoni té un altre, un altre regidor que té un concepte més monumental, si fa la paraula, i que s'encarrega també de, de la gestió dels monuments, les obertures. Tenim uns uns, eh, una atenció pública als monuments que en alguns casos és, molt, és molt, molt, molt bàsica. El turista no arriba a un lloc i troba en una porteria, perquè són porteries o que és monuments, no troba gent especialitzada en aquell monument que li pugui informar, explicar, atendre i oferir possibilitats. Vam, des de l'associació, va llogar un tema que era la, una audioguia per tots els monuments, que en aquell moment està en un calaix i no costa ni un duro a l'Ajuntament el pressupost del patronat municipal de turisme és, ha anat baixant últimament. Hi ha hagut un pla de competitivitat. O sigui, L'Ajuntament de Tarragona segurament serà l'únic ajuntament de Catalunya, per descomptat, però segurament d'Espanya, en el qual no s'ha acabat un pla de competitivitat. El pla de competitivitat és el que abans es deia el, bueno, és una espècie de pla estratègic que col·laboren a tres bandes. El pla d'excel·lència. El, de el pla d'excel·lència, exacte col·laboren l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament a parts iguales i és una inversió en 4 anys de 4 milions d'euros. Bé, l'última anualitat s'ha anul·lat i Tarragona s'ha deixat perdre una inversió d'un milió d'euros pagada a parts iguals per la Generalitat, l'Estat i l'Ajuntament perquè la Generalitat no ha col·laborat en aquest sentit, no ha pagat les últimes anualitats i al final s'ha decidit deixar el consorci aquest i engegar a rodar un pla de competitivitat que havien de fer moltíssims anys, que era l'última ciutat patrimonial alemanyada que el tenia, i els resultats que no l'han tingut, al final, no, no... Hi ha projectes, hi ha projectes molt engrescadors. Concretament hi ha un projecte que és la reconstrucció d'una ciutat romana, mm. és un projecte que ha sortit de tècnics eh, molt especialitzats en el tema, eh, a l'entorn de Raco Viva, i és una reconstrucció d'una ciutat romana amb una superfície d'uns 2.000 o 3.000 metres, que suposaria un abans i un després per Tarragona. I això com està? No? Està aturat? Està el projecte acabat i, i que jo tingui notícies no, no s'ha avançat més. No? Un, una instal·lació d'aquest tipus faria que a Tarragona pues, hi vinguessin un mínim de 200.000 visitants l'any, uh -huh. sobretot eh, uh, un lloc on es reprodueix a escala real i en vivències reals la vida romana, amb un rigor històric i científic, això faria pues, doncs, que sense anar més lluny totes les escoles d'Espanya acabessin passant per aquí perquè a més a més pues, doncs, pues, poden anar a Port Aventura no ens enganyem no? faria que eh, els caps de setmana gent interessada per la cultura vinguessin tot, tot, tot l'any aquí gent eh, que li agradés el tema de divulgació històrica pues, doncs, venia aquí i Tarragona podria ser un, un punt de partida de tendències de divulgació històrica amb, amb molta relevància hi ha un projecte de reconstrucció d'una ciutat romana. Després hi ha la reproducció d'un port romà, amb una nau, amb una galera, que allí podien enviar molta gent, amb aquella galera romà. No? Vull dir que hi ha projectes molt engrescadors que sí que costen diners, però és que el retorn de la inversió Clar. és, és fantàstic i és molt més interessant que altres inversions que hem vist aquí a Tarragona que han costat moltíssims diners i que no creien que tinguin un retorn. No, i s'ha de sembrar per, sembrar per recollir. I a més hi ha altres tipus de turisme que tampoc no s'acaba de... no acaba d'arribar a la ciutat de Tarragona, no sé per quins motius. Si obrim el diari llegint constantment Fira de Reus, organitza, Fira de Reus, organitza, Fira de Reus, i a Tarragona no es, no es fan congressos. O se'n fan ben pocs. És a dir, hi ha un tipus de turisme. Tenim un Palau magnífic, increïble, que està infrautilitzat. Sí, el, el Palau ha estat eh, sempre una infraestructura poc utilitzada. Sí que s'ha fet algun congrés, però siguem conscients també que hi ha molta competència i Tarragona ofereix una opció molt bona per tot el que té la ciutat i tot el que té els voltants uh, però hi ha molta competència en dir, i necessita una, una una professionalització molt important de la gestió d'un doncs palau de congressos i de la comercialització i la promoció uh, en aquest moment segons me consta hi ha un de com a comercialitzador hi ha un freelance que està pues, doncs, eh, portant a altres palaus i de portat a Tarragona. Sí. I sí. de es per allà. Va aconseguint coses, però clar, no és una decoració exclusiva i no és una, una, una aposta per a la conversació com, com caldria. No? Uh -huh. A Tarragona hi ha prous útils, i ja els que farien falta, en falten els que ja són de suficient qualitat, en falten més de 5 estrells, per exemple, o el que tenim està bé o falta? Jo, soc per, jo, soc que, jo crec que la, aquestes coses es responen per si soles. No? La iniciativa privada és la que dona aquesta resposta. Quan fa que no es construeix un hotel a Tarragona? A més aviat recordem que hagin tancat hotels els últims anys. Si fa 6 o 7 anys o 8, no recordo quan és, va tancar el Hotel Royal Tàrraco, que tenia 150 habitacions o, o més, va tancar l'hotel Espanya, va tancar l'hotel París, vull dir, podem dir que ha sigut de les poques ciutats on han tancat hotels, a part que s'han obert d'altres. no? s'han obert pues, doncs, la CEL, la ciutat de Tarragona, la després, però és que tot l'altre, altre, el número de parts que tenim ara és el mateix que teníem fa un munt d'anys. Això què vol dir? Pues que Tarragona no és un lloc atractiu a nivell d'ocupació hotelera. Si ho fos, si féssim falta més hotels, estaríem fets. Quants anys fa que es parla de l'hotel del Pla de la Seu? Hotel de cinc estrelles. Sí. És una inversió molt important jo suposo que els propietaris té un tindran dels seus dubtes, perquè si fan un anàlisis eh, complet i, i fidedigne de lo que és l'ocupació hotelera a Tarragona, al cap de l'any no arriba al 50% l'ocupació hotelera a Tarragona. S'hauria de repensar, i més amb el tipus de turisme que ells volen estar buscant. Un hotel de 5 estrelles? Seria molt fantàstic tenir-lo, però si pensem en un hotel de 5 estrelles amb una persona que vingui eh, a passar uns dies a Tarragona, què faria aquest senyor, aquest client de 5 estrelles? On aniria a Tarragona? Pensem-s'ho bé. Si aquest turisme té cabuda a la nostra ciutat. Jo fa uns mesos, amb la gasolinera del Serrallo, en el semàfor, em vaig trobar al costat amb un Rolls Royce de color blanc i dintre hi havia un senyor amb un turban i amb una xilaba també blanca, tot blanc. I jo me'l vaig mirar i vaig dir, aquest senyor on va ara? Sí. Eh? És molt bonic parlar de motos de 5 estrelles, però és que potser aboquem amb motos de 5 estrelles... Uh, fent-li creure que hi ha aquí una necessitat de tenir aquest tipus d'hotels, quan realment és una inversió molt important i faltarà veure si la ciutat acompanya. Em anirà al casino aquest client de 5 estelles? No. Potser anar a l'aeroport de Reus a agafar l'helicòpter. <laughs> Carles, per acabar, eh, parlem d'una macroinversió com és el Barcelona World, que es vol fer entre els termes de Salou i de Vilaseca. Allí hi va per un costat a la part de casinos de la família Ho, una part d'útils que ho fa la cadena Mèlia i una part que ja va anunciar fa pocs dies en el, en el marc de Grasol a Vilaseca, el propi Port Aventura. Parlem de 3.000 habitacions només, eh, de 6 hotels de Port Aventura. Això vol dir que, per tant, arribarà més turisme a la Costa Dorada. Pot beneficiar això a la ciutat de Tarragona? I què et sembla aquesta macroinversió amb aquest macrocomplex? Eh? Jo crec que això seran 6 hotels de 1.000 habitacions que són... Eh complexes de tot inclòs, Sí, la idea d'aquests complexes és fer el client cautiu i donar-li atractius suficients perquè es quedi tot el dia a l'hotel, amb una polsareta i consumint tot el que tingui al seu abast. I és molt lícit que una inversió d'aquest tipus es planteixi així, no? Segurament jo faria el mateix, si pogués. Un hotel de mil habitacions té allí dos mil persones contínuament. És innegable que una de les coses que han de fer aquests clients és visitar la ciutat de Tarragona. Els hotels de Tarragona no els, hi no els hi beneficiarà per res, aquesta infraestructura. Però sí que entenc que a la ciutat pot ser que hi hagi un major nombre de visitants, tant de bo sigui amb un bon poder adquisitiu i que puguin beneficiar visites a monuments, restauració, botigues, si som capaços de treure'ls. Pensem que no estem sols en el territori i que a l'hora de treure un turista del de, poder adquisitiu anar a anar a visitar la ciutat pot venir a Tarragona o no. Gran Camí de Tarragona. Depèn del que, el que nosaltres belluguem. I tant. Doncs Carles, ara gràcies per acompanyar-nos el dia d'avui a la Veu TV. Gràcies a vosaltres. Avui hem parlat de turisme, de hotelers, dia d'una altra cosa, anem anant diversificant les temàtiques i tornem d'aquí a pocs dies amb una entrevista nova aquí a la Veu TV.